Bona tarda a tothom. Benvolgut director del Cosmocaixa, Valentí Ferràs. Benvolgut secretari de Transició Ecològica, Jordi Sargatal. Benvolgut director del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, Javier Sánchez Cano. Benvolgudes, benvolguts a tots. Gràcies per acompanyar-nos avui en la presentació del número 65 de la revista Idees, dedicat a l'Amazònia, sota un títol que ja és en si mateix tota una invitació a pensar Amazonia, l'última frontera viva. Em presento, jo soc la Lorena Alvira, la secretària general d'Unió Europea i Acció Exterior del Govern de la Generalitat de Catalunya. Crec que presentar-lo aquí, al Cosmocaixa, té un sentit especial perquè ens trobem en un espai que ens convida a observar, a preguntar-nos coses, a entendre millor la complexitat del món natural i també la nostra relació amb aquest món. I això és precisament el que ens proposa aquest número d'idees. Parlar avui de l'Amazònia no és parlar només d'un territori llunyà ni d'un espai natural excepcional que mirem des de la distància. És parlar d'un dels llocs on es fan visibles amb més intensitat algunes de les grans transformacions del nostre temps. A l'Amazònia hi conflueixen debats que sovint abordem per separat: el canvi climàtic, la biodiversitat, el desenvolupament econòmic, els recursos naturals, la governança, els pobles indígenes, la criminalitat organitzada o la desigualtat. I és precisament aquesta superposició de realitats i de reptes el que fa de l'Amazònia molt més que una qüestió ambiental. Perquè l'Amazònia no és només un gran espai natural, és també un territori habitat per més de 35 milions de persones, amb comunitats, ciutats, institucions, cultures i formes de vida diverses. És, per tant, una finestra privilegiada per observar les tensions entre diferents models de desenvolupament i diferents maneres d'entendre la relació entre societat i natura. I des de Catalunya i des d'Europa aquesta mirada ens interpel·la directament. Ens interpel·la quan parlem de sostenibilitat, quan parlem de consum, quan parlem de transició ecològica, quan parlem de drets humans. I quan parlem també de com es produeix el coneixement i de quines veus escoltem per entendre els grans reptes globals. Una de les grans aportacions d'aquest número de la revista Idees és que no intenta reduir l'Amazònia a un únic relat. No es queda amb la imatge coneguda de la selva com a pulmó del planeta. Ni tampoc en la idea de l'Amazònia com una simple reserva de recursos. El que fa aquest número és obrir la mirada. Ens mostra una Amazònia diversa, complexa, habitada i en transformació. Una Amazònia que és laboratori de biodiversitat i sistema essencial per a l'estabilitat climàtica global. Però també un territori en disputa, on es creuen interessos vinculats a la terra, als recursos, a les infraestructures, a la mineria, a l'agronegoci i al crim organitzat. Una Amazònia on els pobles indígenes tenen un paper central, no només en la preservació del territori, sinó també en la manera d'entendre'n la governança. I una Amazònia on també s'estan buscant alternatives, des de la bioeconomia fins a l'agroecologia, l'ecoturisme o nous models de desenvolupament. I crec que aquesta és una de les grans aportacions d'aquest número, la capacitat de posar en conversa disciplines, experiències i perspectives diferents per entendre una realitat extraordinàriament complexa com l'Amazònia. I és també aquí on es fa especialment visible el valor de la revista. Perquè davant de realitats tan complexes no n'hi ha prou amb una sola disciplina, una sola veu o una sola perspectiva. Calen les ciències naturals, però també les ciències socials. Cal parlar d'economia, però també de cultura. Cal parlar de governança, però també de narratives. Perquè una de les preguntes importants que travessa aquest número és precisament qui explica l'Amazònia i com la representem. I per això és tan rellevant precisament que aquesta publicació incorpori majoritàriament autors i autores que treballen des de la pròpia Amazònia, especialment vinculats a institucions de recerca de referència com l'Institut Nacional de Recerca sobre l'Amazònia, l'INPA, i aquesta, evidentment, no és una qüestió menor, perquè la manera com expliquem un territori condiciona també la manera com l'entenem, com ens hi relacionem i quines respostes som capaços d'imaginar. Aquest és també el sentit de la revista Idees i de la feina del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis. Aportar pensament, aportar perspectiva i aportar veus diverses sobre els grans debats del nostre temps.
i fer-ho amb la voluntat de contribuir a un debat públic de qualitat en un moment en què sovint predominen la simplificació, la immediatesa i el soroll. I crec que aquest número ho fa d'una manera molt clara, perquè ens parla de l'Amazònia, sí, però també ens parla de la manera com volem relacionar-nos amb el món. I això connecta amb una reflexió que com a Departament d'Unió Europea Acció Exterior tenim molt present. Catalunya té vincles històrics, culturals, econòmics, socials, científics i institucionals amb l'Amèrica Llatina. I en un moment de transformacions profundes a la regió, al Departament estem treballant en l'estratègia Amèrica Llatina per dotar Catalunya d'una mirada més global i coordinada cap a la regió. Una mirada que ha de permetre consolidar relacions estables, identificar oportunitats compartides i reforçar la presència de Catalunya a l'Amèrica Llatina. I en aquest context crec que aquest número té un especial valor, perquè ens ajuda a entendre millor un territori especialment determinant per al futur de l'Amèrica Llatina. Acabo ja. El davantal d'aquest número, que suposo que el teniu ja tots entre les vostres mans, signat pel director del Centre d'Estudis, porta un títol, l'Amazònia, evitar els límits. I crec que és una expressió que resumeix molt bé el sentit d'aquest número. No només els límits ecològics, també els límits dels nostres models de desenvolupament, de les nostres institucions i de les nostres maneres de pensar la relació amb el planeta. Aquest número no ens ofereix una síntesi tancada. Ens ofereix perspectives diverses per entendre un territori on es projecten alguns dels grans reptes del segle XXI. I aquesta és segurament una de les millors aportacions que pot fer una publicació com Idees, ajudar-nos a formular millors preguntes abans de precipitar-nos en donar respostes. Per acabar, vull agrair molt especialment la feina de tot l'equip del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, encapçalat pel seu director Javier Sánchez Cano, així com l'Institut Nacional de Recerca sobre l'Amazònia, l'INPA, per la coordinació acadèmica i científica d'aquest número, i gràcies també a la Secretaria de la Transició Ecològica per sumar-se a aquesta iniciativa i, evidentment, al Cosmocaixa per acollir aquesta presentació. Espero que aquest número ens ajudi a mirar l'Amazònia amb més profunditat, amb més respecte i amb més consciència de tot el que ens hi juguem. Us deixo ara amb la salutació del director de l'INPA i coordinador de la publicació, l'Enrique dos Santos Pereira, i en la projecció d'un fragment del film Pisando suavemente en la tierra, de Marcos Colón. I després podrem continuar aquesta reflexió compartida amb el col·loqui. Moltíssimes gràcies. Eu sou Henrique dos Santos Pereira, eu sou diretor do INPA, o Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia. Falo desde Manaus, a sede do nosso instituto no Brasil, e eu quero agradecer o convite do governo da Catalunha, feito ao INPA e a mim, para sermos os coeditores dessa edição número 65 da revista Ideas, dedicada a ela construir esse dossiê sobre a Amazônia. O dossiê reúne autores entre lideranças indígenas, cientistas dos diversos países amazônicos, lideranças locais e de vastas áreas do conhecimento, em 5 áreas temáticas, incluindo aí a biodiversidade, mudança climática, conflitos e ameaças, e uma visão, portanto, multidimensional dessa realidade múltipla amazônica. Esse dossiê também destaca a diversidade linguística e cultural da Amazônia. Não pretende descrever a Amazônia, mas ampliar o conhecimento do público sobre essa região, estimular novas cooperações e pensar que o futuro da região depende do seu entendimento e do seu pertencimento. A Amazônia é um território complexo, diverso e em transformação. Esse dossiê apresenta uma abordagem descolonizadora que apresenta a região em suas múltiplas dimensões, culturais, políticas, ambientais, urbanas e rurais. A realização da COP30 em Belém, em 2025, coloca a Amazônia no centro do debate sobre o enfrentamento das mudanças climáticas na camada global. Ela coloca à discussão a necessidade da ampliação da cooperação internacional e da valorização dos saberes locais. Neste contexto, a revista Ideas dedica a sua edição 65 a colocar a Amazônia nesse centro do debate, buscando ampliar o entendimento
sobre essa complexidade regional para um público mais amplo, se afastando de entendimentos, de versões mais simplistas sobre esse importante bioma mundial. Os humanos estão aqui numa festa para comer o mundo. Por mais que essa festa demore, tem uma hora que vai acabar o bolo. A gente não veio ao mundo para comer o mundo, a gente veio para dançar a vida, a experiência da vida com outros seres. Tem algumas pequenas constelações de seres humanos espalhados por aí, humanos e não humanos, numa interação rara, que sonham. Mas eles não sonham com o próximo bagulho que eles vão comprar. Eles não sonham com o próximo emprego que vão ter, ou com o próximo status que eles vão obter nesse mundo cretino. Eles sonham com a vida, que não tem nada a ver com nada que os humanos produzem. A gente tem que aprender com a terra. A gente tem que aprender a escutar a terra, aprender a lição da terra. Sí. Molt bé, doncs molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per ser avui aquí. I abans de res també donar les gràcies a la revista Idees del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis del Departament d'Unió Europea i Exterior. I tal com hem vist els vídeos que acabem de veure ara a tots dos, de vegades no és només la distància física que ens separa de l'Amazònia, també hi ha una distància psicològica, per dir-ho d'alguna manera, i que fa que sigui molt difícil comprendre la seva riquesa i coneixement que ens pot aportar. I és precisament per salvar aquesta distància que tenim a la revista i que teniu la revista a les vostres mans i que avui també m'acompanyen aquí a l'escenari el secretari general Jordi Sargatal i la doctora Susana Borràs. Així que un fort aplaudiment per ells, si us plau. Doncs, tal com se us ha promès, comencem el col·loqui i per començar em dirigiré a vostè, a la doctora Borràs, i la primera pregunta que se m'acut és que el monogràfic que presentem avui ha escrit un article que porta per títol Amazònia i Catalunya, construint ponts entre territoris per defensar la vida, que és justament aquesta idea que moltes vegades notem, que hi ha aquesta distància. I la pregunta que se m'acut és què la va motivar a centrar el seu article en un dels actors principals de la defensa de l'Amazònia, els indígenes? Doncs bé, Se sent? Sí. Gràcies. Gràcies per la pregunta. De fet, el que em va motivar sobretot a fer aquest plantejament de l'article basat en la necessitat de reconèixer aquelles persones que viuen en territoris ancestrals, territoris de pobles originaris, de comunitats locals, el seu paper tan rellevant en la protecció de l'Amazonia, que en definitiva és la protecció del planeta. L'Amazonia té una
extensa extensió de territori, on alberga quasi bé 400 pobles originaris, pobles indígenes, pobles ètnics i tribals, 188 aproximadament són pobles amb aïllament voluntari, i precisament aquests territoris de l'Amazonia són els que, d'acord amb molts informes científics de Nacions Unides, són els que s'han aconseguit preservar ecològicament. I per què? Doncs bàsicament per tots els coneixements ancestrals que tenen els pobles originaris, també tot el sistema de governança que mantenen i sobretot i principalment aquesta relació que tenen amb la natura. En l'article també volia visibilitzar la importància de transmetre aquests missatges com a aprenentatges que han de ser visibilitzats i les aportacions tan importants que fan en la preservació del planeta i com des de Catalunya podem també acollir aquests aprenentatges per la millora també del nostre entorn. De fet, una idea salvant les distàncies i salvant totes aquestes poblacions que dius estan voluntàriament aïllats. Vull dir que és un concepte que de vegades aquí ens sobta quan aquí potser la nostra obsessió és estar connectats. Però, malgrat aquestes distàncies, també se m'acut que aquí a Catalunya no tenim indígenes, però sí que tenim persones que tenen un gran coneixement del territori, que poden ser pagesos, agricultors, pescadors, que treballen cada dia amb la terra i amb els recursos naturals de Catalunya i que tenen un coneixement molt important. Volia preguntar-li, secretari general, quin rol juguen aquests actors a l'hora de planificar les polítiques climàtiques a Catalunya? Són un factor molt important i ho ha estat sempre i haurien de jugar encara un paper més important en molts dels casos. El que passa que, com sempre, hi ha disfuncions. És a dir, a l'Amazònia hi ha pobles que encara viuen a l'època paleolítica, evidentment integradíssims en el medi, molt integrats. O sigui, viuen encara de recoltar plantes, de recollir i de caçar. A Europa fa molts i molts anys i moltes generacions que van passar del paleolític al neolític a començar a cultivar. Això va provocar uns canvis brutals, primer de gent molt integrada en el medi, que aprofitaven el medi. Evidentment, l'agricultura i la ramaderia s'han anat industrialitzant i això ha provocat disfuncions importants, és a dir, l'ús massiu de pesticides, les concentracions parcel·làries per tenir camps més grossos, per tractors més grossos, han fet que es passés d'unes bones pràctiques agrícoles i ramaderes, també una ramaderia intensiva, molt productiva, molt eficient per alimentar a tots els que som a la humanitat, però amb uns problemes d'ús d'aigua, de contaminació molt importants. I també ens està provocant problemes que ara estem evidenciant de la gestió del medi. És a dir, podem dir, per exemple, que ha estat un cas d'èxit a la protecció dels boscos. Hi ha fotografies de parts de Catalunya de fa 50-60 anys que no es veia ni un sol arbre en unes muntanyes. L'Estat espanyol va haver de fer el Fondo, em sembla que es deia el Patrimonio Forestal del Estado, després ICONA, per protegir aquests boscos. El senglar era una espècie que hi ha escrits de finals del segle XIX que deien que estava en perill d'extinció a Catalunya. Aleshores, comencem a protegir els boscos i ara en tenim masses. O sigui, ara, en alguns llocs, haurem de començar a reduir la massa forestal perquè, diguem-ne, hi ha masses arbres que, si cremen, poden fer aquests incendis de sisena generació. Quan plou, s'evapora massa aigua, hi ha menys biodiversitat. I això no passava a l'època en què l'ecosistema estava complet. És a dir, a Catalunya, fa 15.000 anys, teníem fins i tot mamuts, teníem bisons salvatges, teníem vaques salvatges. Clar, imagineu un mamut pel mig d'un bosc, si només de passar ja feia unes clarianes espectaculars. Tots aquests animals es dedicaven a menjar
vegetació, és a dir, combustible, i el convertirà en biomassa animal. A l'espècie humana se'ls carrega tots, en el seu lloc hi posa ramats de vaques, d'eugues, d'ovelles i de cabres. Després, tots aquests desapareixen, l'espècie humana deixa d'anar al bosc a buscar material combustible per alimentar-se o per coure els aliments, per fondre el ferro, per fer ceràmica, i ara ningú extreu combustible del bosc. Per tant, cada any que no hi ha cap incendi, que és una gran notícia, tenim un 30% més de combustible per cremar. És per això que quan es cala un incendi, hi ha aquests incendis que ara en diguem de 6ena generació, que no hi ha qui els pari. Des de la Generalitat s'ha creat una comissió per estudiar aquests temes i estem compartimentant el país per mirar que això no passi, que les cremes puguin ser controlades, però clar, tenim un país molt gros, amb molt de bosc, que és pràcticament impossible poder fer la feina perquè ja quasi no queda ramaderia extensiva, l'hem de tornar a posar. Quan la posem, llavors hi ha una gran notícia, que és que han tornat els llops i els ossos a Catalunya, que per mi és una gran notícia, però hem de mirar que no sigui cap mala notícia per ningú, que ara no se'ls acudeixi anar a atacar els ramats. Per tant, són temes complicats que hem d'anar gestionant al màxim de bé possible. Temes d'equilibris absoluts i sí, tant de bo poder preservar també totes aquestes persones que treballen del camp i és que, de fet, ves el que comentaves, tota aquesta massa forestal, una gran part pertany a particulars i sense aquests particulars tampoc no podem fer front ni fer una bona gestió forestal. Del tema forestal en parlarem més endavant. Ara continuem amb el seu article. De fet, a part de parlar dels indígenes, també treu un tema que em va resultar molt interessant i, de fet, personalment, ho desconeixia. Parla del Programa Català de Protecció a Defensors i Defensores dels Drets Humans. És bàsicament una plataforma encarregada d'acollir aquelles persones que han hagut d'abandonar el seu país per defensar la natura i tot el que hem vist al vídeo. Coneix algun cas particular que s'hagi trobat en aquesta situació? De fet, n'he conegut moltíssimes de persones, no? I del programa català han estat acollides unes 25. El programa català va començar el 2017 i continua operant l'any que ve farà el 10è aniversari, i des del primer moment he estat en contacte amb la Comissió Catalana d'Acció per al Refugi i he tingut l'oportunitat d'interlocutar, d'intercanviar aprenentatges amb totes les persones que no solament han defensat els seus territoris i els seus drets, sinó que també s'han vist obligades, totes elles, a fer un exil temporal per buscar la seva seguretat individual i de les seves famílies. I aquest exili temporal té un cost emocional i personal molt, molt important, perquè deixen de defensar el seu territori i deixen les persones amb les quals han treballat. Aquestes persones, abans quan m'has preguntat què em va motivar a escriure aquest article, he parlat del reconeixement d'aquestes persones a nivell d'aprenentatges compartits necessaris per establir aquests ponts. Crec que el programa català és un espai no solament d'acollida, de seguretat, sinó també és un espai que permet a aquestes persones fer incidència i ser escoltades. Les seves experiències, les seves veus poden arribar a totes les institucions catalanes, a les entitats socials, a les universitats, i, per tant, els ajuda a fer unes xarxes de solidaritat internacional, visibilitzant especialment aquesta necessitat d'entendre que l'Amazonia no és un lloc llunyà, sinó és un lloc compartit, que no és que tinguem l'obligació de protegir i de defensar-la, sinó que tenim la necessitat no jurídica, sinó necessitat ètica moral per si volem que el planeta continuï existint i nosaltres a dins. N'he conegut moltes, no vull dir noms, en conec moltíssimes, de fet podeu accedir a la pàgina web i veure els seus noms. Els relats d'aquestes persones moltes vegades són processos de revictimització i jo crec que les persones defensores les hem de veure com a persones que el que fan és promoure els drets humans de tots i totes, de la promoció de la democràcia i sobretot la cerca de la justícia ambiental.
Realment interessant, i la veritat és que em va semblar molt oportú donar a conèixer aquesta plataforma. Tal com hem pogut veure en el segon visionat d'aquesta tarda, de la mà de Marcos Colón, deixa clar que els pobles indígenes de l'Amazònia creixen amb una cosmovisió totalment diferent a la que creixem nosaltres. Per ells, tal com s'ha pogut veure i que estic segura que és una cosa que es queda molt palès a la revista que teniu a les mans, ells entenen aquesta cosmovisió com una sola unitat. Les persones i els éssers naturals són un. I, en canvi, si els haguéssim de posicionar en algun lloc la natura i els humans, serien els humans qui defensen la natura. Aquí, en canvi, els països del nord global, a Europa i a Catalunya, aquesta relació és molt diferent. Aquesta relació nosaltres, en tot cas, som extractors dels recursos que ens dona la natura i, en tot cas, ens separem. Diferenciem molt les persones de la natura. Aquesta pregunta, vull dir, la podeu respondre tots dos i ho deixo en aquesta pregunta i totes les que venen. Vull dir que si us voleu complementar les respostes, esteu més que convidats a fer-ho. Com s'explica que aquestes dues societats, la que viu a l'Amazònia i la catalana, hagin evolucionat amb concepcions de la natura de formes tan diferents? Això seria un debat que podem estar, si tenim estona, podem estar dies, perquè això tinc bons amics a l'Eudald Carbonell, a Benigno Varillas, que podem estar hores i hores discutint del gran problema que vam tenir els europeus quan varen passar de les formes paleolítiques a les neolítiques. Però, de fer-m'ho més simple, jo he tingut el gran privilegi de poder... Jo bàsicament m'he dedicat tota la vida a estudiar ocells i he pogut recórrer molt l'Amazònia estudiant ocells amb guies indígenes i és una... per mi és... He disfrutat veient com coneixen, com s'acosten a la natura, com t'ensenyen els ocells, com a vegades també se'ls mengen, però ho entens perfectament, però quasi que els demanen perdó abans de matar-los i menjar-se'ls, com entenen que és un recurs que evidentment no se'ls poden menjar tots. O sigui, és una relació que només l'he trobat en alguns llocs d'Àfrica i a Nova Guinea. A Nova Guinea també em va passar d'anar amb guies de paleolítics encara que tenien una reverència especial pel tema de la natura. Clar, nosaltres ja fa temps que hem tornat, potser. O sigui, a Nova Guinea també em va passar una mica a l'Amazònia, però a Nova Guinea em recordo un dia que estàvem nosaltres portàvem guies indígenes, d'aquells que van tot el dia despullats, només porten una carbasseta als homes, i cada dia, o sigui, vivien en valls i sovint estaven enemistats amb la tribu veïna perquè mantenien el seu territori i ells sabien que allà hi cabien 80 persones i no creixien més, perquè sabien que aquella vall donava per 80 i no creixien ni un més. I per tant, si un veí entrava a caçar, s'enfrontaven. I a vegades, quan anàvem amb veïns una mica més bel·ligerants, al matí els nostres guies es pintaven mig de negre, mig de vermell, que feien por, i anaven sempre tots amb l'arc preparat. I un dia recordo que vam arribar a una vall, a una muntanya, a un coll, i vèiem a sota una quantitat de gent que venia de Java, o sigui, nosaltres vam estar a la Nova Guinea de la part d'Indonèsia, i com que hi ha tanta gent a Java, els agafen de 100.000 en 100.000, els porten allà i fan poblats. I aquests poblats, evidentment, van tallar la selva, van fent cultius. Clar, imagineu el que passa quan aquests de Java, amb la motosserra, arriben al territori d'aquests que el defensen amb les seves fletxes dels veïns, allà s'arma. I em va fer gràcia perquè estàvem els indígenes i nosaltres, que érem europeus i alguns nord-americans, que anàvem a mirar ocells, maleint aquesta segona fase de la humanitat, que és la que també hem sigut nosaltres, que ens dediquem a explotar al màxim el medi. Però ens havíem ajuntat la primera fase, encara paleolítica, veient allà la segona fase expansiva i la tercera fase, que érem nosaltres, amb més mitjans per viatjar fins allà, totalment solidaris
en la primera fase dient quina barrabassada. Però clar, nosaltres ja ho hem fet. És veritat que els europeus ho hem fet en uns moments que havíem d'anar amb adestrals tallant arbres. És molt diferent fer-ho amb adestrals que no pas amb motosserres i amb grans màquines. Ara és diferent a l'Amazònia, que també ho fan, evidentment, també en gran maquinària. Però, clar, quina és la solució? La solució, evidentment, serà quan aquesta segona fase de la humanitat que explota tant tots els recursos naturals es culturitzi i acabi com a tercera fase amb més sensibilitat pel medi, perquè és impossible que tornem a la primera fase de ser paleolítics tots. No sé pas com ho faríem, no? Aleshores, hem de fer que aquesta segona fase, que són molts, a la humanitat, són moltíssims, es vagi evolucionant i responguem millor en el medi natural, perquè si no, ens carregarem el planeta i si s'enfonsa l'escenari, s'acaba la funció. Això està claríssim. Esperem que aquest no s'enfonsi, segur que no. Com ho veu? Bé, comparteixo la mateixa opinió. Són mirades completament diferents. La pregunta és complexa i és també complexa de respondre perquè respon precisament amb tots aquests processos històrics, socials, culturals, econòmics que han experimentat diferents societats. Evidentment, a les poblacions originàries, les comunitats locals, durant segles i durant generacions, al llarg dels seus ancestres, han mantingut una relació de connexió amb la natura, si voleu, espiritual, identitària, però que també l'han manifestat a nivell cultural i a nivell econòmic, a la mesura que han utilitzat els recursos de forma sostenible, han utilitzat els recursos entenent que formaven part d'una comunitat de vida de la qual ells també en formen part. Els rius, els boscos, els ocells, totes les espècies, inclosa l'espècie humana, formen part d'aquesta comunitat de vida i que tenen una relació de reciprocitat i tenen una relació connexa i harmònica, sostenible, que permet la regeneració i el manteniment de la vida. És aquesta visió més ecocèntrica. En canvi, les societats més del nord global, que se sol dir, són societats més que s'han anomenat antropocèntriques. Què vol dir això? Doncs arrel d'aquest procés històric, cultural, social i sobretot econòmic, arrel sobretot de la revolució científica i industrial, de la globalització del model capitalista, de la seva expansió, doncs aquesta dinàmica civilitzatòria ha imposat un model de vida que ens ha desconnectat de la natura, sense entendre que nosaltres formem part d'aquesta comunitat de vida i que sense la natura i la seva protecció la nostra vida és limitada, no? Per tant, aquesta dinàmica d'antropocentrisme, de que l'ésser humà és superior a la natura, que l'ha de dominar, l'ha de subordinar per extreure tots els recursos, ha fet entendre que aquesta natura és un objecte al servei del mercat i, per tant, amb un valor econòmic. En canvi, a les cosmogonies indígenes, dels pobles originaris, de les comunitats locals, la natura és un subjecte. I això, en el meu àmbit, que és el dret, doncs estem intentant recollir aquests aprenentatges i veure com podem transitar cap a un ordenament jurídic que sigui més ecocèntric, l'ecologització del dret. Formo part de la Plataforma de Nacions Unides sobre els drets de la natura, en el qual reivindiquem aquest paper centralitzador de la ciència indígena, de la ciència ancestral, per tal de revertir aquesta dinàmica civilitzatòria que ens ha imposat un model de vida que no solament extrau tots els recursos naturals, desconeixent els límits biofísics, els límits planetaris com l'Amazonia, i a més genera unes externalitats que es trasbassen a altres indrets del planeta en forma de residus, en formes de danys, i per això també parlàvem abans de les persones defensores, que
generen aquests processos de resistència per defensar els seus territoris, però també resistir-se a aquestes dinàmiques extractivistes derivades de la deforestació, de l'ampliació de les zones de sacrifici, de l'ampliació de la frontera extractivista, de l'extinció de les espècies, etc. Dinàmiques que, per altra banda, també reprodueixen a casa nostra i que també hem de començar a fer front. Exacte, sí, ara, dius, ostres, no? La dicotomia aquesta que es veu molt, molt fàcilment, però em plantejo, fins a quin punt aquest procés de que tu parlaves d'aquesta segona, tercera fase i que tu, per exemple, deies ecocèntrica o antropocèntrica, com seria aquest pas, no? De l'antropo al eco, fer aquest pas, perquè no és el mateix un avançament lineal que un tornar als orígens. No sé fins a quin punt sou optimistes de dir que serem capaços de poder tornar a aquest reentendre la natura. Espero que ho fem, perquè si no estem abocats a l'extinció com a espècie. O sigui, sí, els occidentals, aquests del nord, o sigui, gastem una quantitat de recursos espectacular, o sigui, però la humanitat són molts més. Si ara, en un atac de justícia, diguéssim, tota la humanitat ha de viure com nosaltres, és impossible, no hi ha recursos suficients com perquè tots visquin com nosaltres. Per tant, quina injustícia. Clar, vol dir que ho hem de fer d'alguna forma, perquè ells també tenen dret a desenvolupar-se. L'espècie humana ha fet coses meravelloses i n'està fent de terribles, també. Jo espero que tinguem seny i aprenguem a estalviar més els recursos, a ser més eficients i que hi ha càlculs que ho diuen, que amb un 25% de recursos i d'energia podríem viure igualment bé si estalviem a la meitat i som el doble d'eficients. Llavors, el 25% en tindríem prou. Això és fàcil de dir, és més complicat després d'assolir, però és l'única oportunitat que tenim. Abans ho deies, clar, som espècie animal, uns més que d'altres, evidentment, i a vegades ens oblidem que necessitem aire per respirar, aigua per beure i aliments. I tot ve de la natura. Aquest dia en un debat, no sé quin lloc era, estàvem parlant de la intel·ligència artificial, que pot ajudar a fer moltes coses, però ni ens donarà aire, ni aigua, ni aliments. Si no els tenim d'altra forma, ho tenim malament. I, per tant, hem de mirar de poder conviure i, a més conviure amb aquestes meravelloses espècies, amb la biodiversitat, perquè, a més, que avorrit seria un món que quedéssim nosaltres sense jaguars a l'Amazònia ni ocells que ens alegren amb els seus cants, no? Optimista o...? Bé, jo penso, intento ser sempre optimista, no? En aquest sentit, sé que hi ha molts reptes per endavant, els reptes són comuns, però també són molt diferenciats depenent del context en el que ens movem, no? Quan ara parlàvem d'aquestes dues mirades, no? En plural, de mirades ecocèntriques, mirades antropocèntriques, no crec que siguin incompatibles, ni tan diferents, ni són intangibles. Jo crec que la societat, no? En els reptes que tenim per davant, s'està donant compte, no? Hi ha el sorgiment, el ressorgiment de la necessitat, no? De transitar cap a un camí molt més just i sostenible, no? Precisament perquè nosaltres necessitem tots aquests recursos per poder viure. El que ens hem de replantejar si aquests recursos cobreixen aquestes necessitats mínimes vitals, no? El sostre mínim social vital, que és necessari, però sempre dins d'uns límits, els límits planetaris que ens imposa la realitat planetària, que és una realitat finita. Molts dels recursos naturals, tots són finits i, per tant, no els podem regenerar ni recuperar. Per tant, és important que aquestes mirades pluriversals, no universals, sinó pluriversals, conversin, i per això aquests ponts que plantejàvem són tan importants, perquè els reptes, quan parlem d'un repte ambiental, ja sigui deforestació a l'Amazonia o un incendi forestal a Catalunya, són problemes ambientals que ens interpel·len a tots com a humanitat i com a espècie que formem part de la natura en aquest planeta Terra. I, per tant, pensant en un sistema planetari Terra, qualsevol problema ambiental ens ha d'interpel·lar i, sobretot, no hem de tampoc oblidar la mirada antropocèntrica des de la perspectiva dels drets humans, perquè tot problema ambiental
té una conseqüència, una dimensió social que hem d'atendre, especialment en societats o comunitats especialment oblidades, en contextes de vulnerabilitat, que malauradament estan més exposades a les conseqüències del canvi ambiental o del canvi climàtic, si li voleu dir, aquests canvis generals que tenen conseqüències diverses, malgrat que, com els pobles originaris, no han contribuït a generar. Són mirades diferents, però mirades que, evidentment, poden convergir i poden col·laborar. S'entén perfectament. Tal com hem promès, tornem al tema forestal, i és que, paradoxalment, mentre es posa de manifest que l'Amazonia està patint una gran desforestació, a Catalunya tenim el problema contrari, tenim massa bosc, i és que en els darrers 25 anys encara ha augmentat, és el que comentava, la massa forestal. La pregunta és, per què més superfície forestal no sempre implica una millor salut dels ecosistemes? Perquè, abans ho comentava, està en desequilibri, és a dir, hi falten, els ecosistemes són sants quan tenen totes les peces, i en aquest cas falten peces. O sigui, en els ecosistemes forestals europeus de fa molts anys hi falten aquests grans herbívors que es dediquen a espaiar el bosc, a fer que creixin arbres més grossos i no tants de petits. Aleshores, clar, aquí tenim boscos, hi ha molta superfície forestal, però molts pocs boscos madurs, quasi no n'hi ha. Fixeu-vos que hi ha molts de boscos que són bàsicament pins, que són molt combustibles, i és la successió. És a dir, si algú abandona un camp de cultiu, el primer que surt són pins. Mai surten ni alzines, ni roures, ni suros, perquè aquests arbres necessiten l'ombra dels altres. Aleshores, quan van sortint els roures i les alzines, quan superen els pins, desplacen els pins. Però si mentrestant els pins es cremen, ha de tornar a començar tot el procés. I això que passa a massa zones. O sigui, es calcula que les alzines i els roures cremen 28 vegades menys que els pins. Els pins, per la seva resina, pel tema de les pinyes, són arbres, diguem-ne, que estan acostumats al foc. I el foc és evident que és endèmic de les zones mediterrànies. O sigui, l'alzina surera, el suro no el té pas per causalitat. És una curassa contra el foc. Vol dir que és un arbre que de fa milions d'anys, o milers com a mínim, aguanta el foc i es va inventar. És un cas fantàstic. Li hauríem de donar un premi a un arbre que és capaç de fer una curassa de suro per defensar-se del foc. I, de fet, quan hi ha un foc, si no han llevat el suro es cremen les fulles, però al cap d'un any torna a reverdir. Això és el que hem d'aconseguir, boscos més madurs, però, clar, mentrestant també aquests boscos han d'estar més oxigenats, que, per tant, més pasturats amb herbívors salvatges o domèstics. Això és el que hem d'aconseguir, perquè si no, tenim boscos massa densos, que a part de provocar incendis, fan que no hi hagi tanta infiltració d'aigua cap als aqüífers, hi ha molta menys biodiversitat en boscos d'aquests tan atapeïts que no pas en boscos més madurs. Per tant, és un problema que tenim que, evidentment, s'iria curant al pas dels anys. Però, clar, perquè uns boscos d'ara joves, atapeïts, arribin a madurs, poden passar molts centenars d'anys i, mentrestant, amb el canvi climàtic tenim aquest problema d'aquestes sequeres que tenim que poden provocar incendis molt forts, no només aquí. Estem veient incendis incontrolables a les zones mediterrànies del món, a Califòrnia, a Xile, a Austràlia, a molts països mediterranis. És una cosa que, tristament, anirà a més i no pas a menys. Per tant, és evident que en llocs tan poblats com és Catalunya hem de prendre si estan prenent mesures. Actualment, des de la Generalitat s'ha fet un pla que ha de durar molts i molts anys per mirar de posar seny en aquesta gestió forestal que, com deies abans, el 80% dels boscos catalans són de propietat privada. Però, clar, és una propietat privada que, quan es cremen, el foc iguala si és públic o privat. Sí. El foc no hi entén d'això. Per tant, hem de buscar fórmules imaginatives de mirar de fer el màxim de gestió. No hem de dir netejar els boscos. Els boscos
no és que estiguin bruts, estan amb l'estat natural que estarien. El que hem de fer és ajudar a gestionar-los cap a una maduresa que els faci, diguem-ne, més resilients als incendis i a tot això que estem dient. S'entén perfectament, és una molt bona explicació i sento que ara que malauradament anem de cara a l'estiu i que probablement hi hagin incendis, penso que podem també entendre'ls millor. Com veieu, no tenim entre nosaltres la Camila Ribas, que ha estat una de les articulistes que podreu llegir a la revista Idees, però d'alguna manera la voldria fer estar aquí o convidar. I és que en el seu article explica que l'àrea més amenaçada de l'Amazònia és la zona de Belém. No sé si us sona el nom dels passats mesos. Allà hi ha un 76% de l'àrea desforestada i més de la meitat d'espècies endèmiques d'aus també estan amenaçades. I lligant-ho també amb el que s'explicava al vídeo del coordinador d'aquest número, Enrique dos Santos Pereira, el vídeo del principi de l'acte, aquesta és la zona on l'any passat, justament, i que per això potser us sona, es va celebrar la COP30. La cimera de l'ONU pel clima. Amb aquest pretext, vosaltres considereu que la decisió de celebrar la COP30 a Belém, a una àrea que, com acabo de dir, i com explica Camila Ribas, està, diguéssim que hi ha de lluny el pas de l'humà extractivista, ho considereu un blanquejament neocolonialista o, en canvi, un acte de reconeixement i autocrítica d'aquestes accions? Bé, com succeeix en totes les conferències de les parts sobre canvi climàtic, sempre hi ha aquesta part crítica de blanqueig, de greenwashing, no? que és recurrent, perquè cada any es celebren a finals d'anys aquestes trobades a nivell internacional, no? De diplomàcia climàtica, on intervenen tant els representants governamentals, que són parts en la Convenció Marc de Nacions Unides sobre el canvi climàtic, que són part també en l'Acord de París, i que es troben per articular o per tirar endavant les negociacions climàtiques per donar resposta als diferents reptes que plantegen les conseqüències del canvi climàtic. Això ho dic perquè, per una part, aquest greenwashing, aquesta crítica, cada any aflora. I ho hem vist també en les anteriors COP celebrades als Emirats Àrabs, no? Especialment quan hi ha una cooptació de l'espai de negociació climàtica per les grans corporacions de les petroleres, diguem-ho així, no? Dels combustibles fòssils, que semblen realment una paradoxa, no? Una paradoxa que, per una part, s'hagin de prendre grans decisions de transició cap a una societat baixa en carboni o descarbonitzada, i per l'altra s'estiguin duent a terme acords amb empreses petroleres. La realitat és que encara som una societat altament dependent dels combustibles fòssils i aquesta és una de les dificultats. Ara bé, evidentment, fer-ho a Belém, a l'Amazonia, al cor de l'Amazonia, va ser un repte ecològic molt important, perquè és una àrea que és molt sensible ecològicament i, per tant, la pressió de mobilitzar milers de persones, perquè a més va ser una COP que hi va haver una alta participació de stakeholders, d'actors que van participar-hi tant a la zona verda com la blava. Ara bé, per Brasil, per la gent de l'Amazonia, per les comunitats originàries, va tenir un valor simbòlic molt important, perquè va ser la primera vegada que es va obrir un espai de reivindicació, de poder fer arribar la seva veu i que se'ls reconegués com uns interlocutors vàlids. De fet, en els moments previs de la COP30 ja hi van haver declaracions de moltes comunitats indígenes, pobles originaris, que van posar de manifest les seves propostes perquè siguessin tingudes en compte. Aquestes veus van arribar. Va ser un moment molt important perquè per primera vegada a la història de les COPs es va arribar al compromís d'interlocutar de forma legítima i justa amb qui realment té les eines, té el coneixement científic, ancestral, per començar a donar respostes que, evidentment, no són solucions màgiques, però sí que poden ser replicables en diferents contextos, per exemple, en gestió forestal.
o conservació de la biodiversitat, o també en adaptació al canvi climàtic, perquè ells ja fa anys que estan patint el canvi climàtic. I aquesta també va ser un dels motius, un dels arguments de fer-ho a Belén, perquè Belén, l'Amazonia, ja és dels llocs on la gent ja està patint les conseqüències del canvi climàtic. I totes les mesures d'adaptació, de resiliència, ja fa anys que s'estan adoptant. Per tant, és un coneixement que s'ha anat desenvolupant a mesura que s'ha anat produint el canvi climàtic. Per tant, tenim dues lectures possibles que van conviure en aquell moment, una potser més crítica i l'altra més simbòlica, més de reconeixement, que també és de justícia fer-ho. No sé si ho veu igual. Sí, estic d'acord amb tot el que he dit. Sí que és veritat que en el cas de Belém va funcionar molt bé per donar a conèixer el problema allà in situ i va donar suport a totes les persones que estan treballant. Cada cop que es fa una COP hi ha això, és a dir, desplacem 60, 70, 80.000 persones, moltíssimes amb molt bona fe, quasi totes, diguem-ne, amb ganes de resoldre el problema. Però també l'espècie humana és com la natura, o sigui, hi ha de tot. Aleshores, quan crees un ecosistema, hi ha nínxols ecològics que queden buits, que se t'hi cola una empresa que no va arreglar, sinó va a parlar de lo seu i aprofitar-se'n si pot. O sigui, a la natura hi ha animals verinosos, hi ha paràsits, i l'espècie humana doncs, ho copiem perfectament i, per tant, quan queda un nínxol ecològic buit, la feina que tens és que no se t'empleni de paràsits que facin una altra feina. Això també és una de les coses importants que hem de gestionar quan es fan COPs i convenis internacionals. Al llarg del monogràfic que planteja i presenta la revista, es fa evident que hi ha un deute històric i, de fet, és una mica el que hem anat explicant en aquest col·loqui d'avui, enfront d'aquests països que diem del nord global amb els del sud global i, particularment, doncs, amb les poblacions i l'ecosistema del pulmó verd de l'Amazònia. Així tot, i ara entrant en una àrea més especialitzada i legal, sota el pretext legal de la responsabilitat de l'Estat, han estat pocs els greuges històrics ambientals que s'han compensat. Doctora, pensa que en un futur la Comissió de Dret Internacional compensarà de forma explícita l'extracció i degradació dels ecosistemes al llarg de tots aquests anys que portem fent-ho? Bé, és un repte que tenim per endavant en el dret internacional. Ho veig complicat ara mateix, però faré també una puntualització. En totes les meves intervencions faig alguna puntualització. És complicat perquè en el dret internacional la responsabilitat internacional no recull aquesta dimensió històrica, en primer lloc, perquè es basa en un dany concret, atribuïble a un subjecte que ha comès un fet il·lícit internacional. Per tant, la vulneració d'una norma jurídica obligatòria per a ell. Per tant, primer li ha de ser atribuïble jurídicament aquella norma i, per tant, ha d'haver generat un dany. Què passa quan parlem de canvi climàtic, sobretot en aquesta dimensió històrica, que, sens dubte, hi ha consens científic, ètic, moral, de confirmar que, evidentment, hi ha tota una trajectòria històrica que responsabilitza els països del nord global i que victimitza els països del sud global que menys han contribuït al canvi climàtic i que, per cert, s'han empobrit a costa de l'enriquiment d'aquests països del nord global que han mantingut un sistema econòmic capitalista, desconeixent els límits planetaris. Doncs bé, això ho comento perquè en el cas del canvi climàtic primer hi ha aquesta dimensió històrica no reconeguda. Després, a nivell jurídic, el dany climàtic és difús i és acumulatiu. És a dir, aquesta dimensió històrica ha fet que s'hagi acumulat i aquí li atribuïm la ciència de l'atribució famosa, que impedeix tancar el nexe de causalitat entre qui fa un dany i qui el pateix. I aquí està la gran problemàtica. Ara bé, això no vol dir que el dret no evolucioni, i de fet ho està fent. Ja ara farà un any el Tribunal Internacional de Justícia, i també ho va fer el Tribunal del Mar, la Cort Interamericana de Drets Humans, i ho farà també la Cort Africana de Drets Humans, segurament, va emetre una opinió consultiva
que se li va preguntar sobre precisament aquest tema. Quines eren les obligacions dels estats vers el canvi climàtic? Per què es va fer aquesta pregunta? Doncs precisament per intentar determinar les responsabilitats. La Cort Internacional de Justícia ha dit que efectivament els estats tenen obligacions climàtiques, tenen l'obligació de prevenir, de mitigar i de treballar per adaptar-nos i reduir els efectes del canvi climàtic. I això és molt important perquè aquestes obligacions ens va dir el Tribunal Internacional de Justícia que són extraterritorials per primera vegada. També ho va dir el Tribunal del Mar. És a dir, que qualsevol activitat més enllà de la jurisdicció de l'Estat i que pugui ser una activitat sota el seu control podria ser atribuïble. I això ho comento com una possible evolució del dret internacional. Ara, que d'aquí a la Comissió de Dret Internacional prepari un nou projecte de responsabilitat internacional dels estats, més quan, en temes de canvi climàtic, els principals responsables també són les empreses, els poders corporatius, a part dels estats. De fet, tenim un informe que ha estat utilitzat per molts tribunals nacionals, que és l'informe Carbon Measures, que s'ha utilitzat per resoldre casos de litigació climàtica, entre ells Urgenda, per exemple, als Països Baixos, on es fa aquest recorregut històric d'atribució de les 100 empreses que han més a més gasos d'efecte hivernacle des de 1988 fins a 2017, crec que era l'estudi. Doncs aquestes 100 empreses estan identificades. Doncs aquest estudi s'ha utilitzat jurídicament per tribunals interns per demostrar la responsabilitat, per atribuir la responsabilitat. Ara bé, hi ha dificultats tècnico-jurídiques que s'hi ha de continuar treballant. I seguint amb el tema legal, a l'hora de defensar el territori, tal com has explicat, sorgeixen dificultats de diferents tipus. Parlaves d'atribució, del tema temporal, que també és una altra dificultat. A Europa s'ha aprovat una directiva, fa el 2024, que acull una definició que pot ser similar a la de l'ecocidi. Malgrat que ja s'ha esgotat el termini de transposició, només Bèlgica ha aconseguit transposar aquesta directiva. Creieu que aquesta dificultat per legislar a favor del medi ambient és merament una qüestió de voluntat política? En principi sí, no? O sigui, aquestes... Totes les voluntats es tradueixen en mesures polítiques i de pressupostos. Quan vols fer una cosa, si no hi ha pressupost, i això vol dir fer unes polítiques o unes altres. Són temes complicats perquè jo crec que és una cosa que poder... És un debat prematur encara, l'hem d'aprofundir molt més, perquè hi ha, evidentment, mirades molt diferents de com pensem que hi ha un ecocidi o no. O sigui, encara. O sigui, crec que sí que hi ha coses que és evident que estem destruint la vida, però hi ha molta gent que ho fa sense voler. Abans he parlat de temes d'agricultura intensiva. Jo crec que no som conscients de la quantitat de productes químics que tirem, que ens fem malbé tots plegats, perquè això també afecta a la nostra salut. Per tant, encara jo crec que ho hem d'aprofundir més i poder arribar a aplicar els termes d'ecocidi a qui realment, d'una manera molt conscient, ho pugui fer. I aleshores, perquè si no, crec que podríem fer bastonades a tothom i que ens sortís el tret per la culata. O sigui, crec que això ho hem de fer només quan estem molt segurs de que tots plegats com a societat, perquè les lleis, en el fons, les fem uns humans per defensar-nos d'uns altres humans que volen fer coses que no ens agraden. Per tant, això hem de mirar de ser la majoria, diguem-ne, que vol una cosa per defensar-nos d'algú que realment ens vol fer mal. O
Si no, hi ha enfrontaments a vegades estèrils en aquests casos. No sé, estàs d'acord com a jurista? Sí, bueno, dir-vos que tot el tema d'ecocidi ja fa molts anys que se'n parla. De fet, la primera vegada que es va començar a parlar va ser als anys 70 del segle passat, no? Quan es va utilitzar l'agent taronja, no? Per destruir moltes zones d'Indoxina, Vietnam, no? I que van provocar un dany irreparable, irreversible, molt greu, amb greus afectacions sobre la salut dels ecosistemes i de les persones. Després ho va reemprendre la Polly Higgins, una advocada anglesa que va estar-hi treballant moltíssim, no? Una advocada activista, i que ara recentment s'ha tornat a reemprendre, no? Per part d'una comissió que es va crear a nivell internacional per primera vegada establir una definició consensuada del que s'havia d'entendre d'ecocidi. Aquest va ser un gran pas i de fet ja es va sol·licitar a la Cort Penal Internacional que es considerés l'ecocidi com el cinquè crim el cinquè crim penal a nivell internacional, no? Després del genocidi, el crim d'agressió, crim de guerra o crims contra la humanitat. No? Estem en aquest procés i és per això que aquesta directiva ha evitat utilitzar el terme ecocidi, perquè encara ara no tenim aquesta evolució tècnico-jurídica. Jo diria que el tema polític, el factor polític és important, però no ho reduiria només amb aquest factor. Jo crec que també hi ha factors d'interessos econòmics que pressionen molt les classes polítiques, que intervenen també en els processos normatius, generen grans pressions, sent els seus propis advocats, i aquesta és la realitat. Però també és cert que, com comentaves, Bèlgica ha fet el pas endavant i, per tant, també hi ha un factor de priorització institucional, no? De presa de consciència de que s'ha d'anar més enllà. Les directives estableixen mínims que, evidentment, els estats han de transposar. Per tant, aquesta directiva serà transposada. Tard o d'hora serà transposada. Ara bé, fins on els estats estan disposats a anar més enllà d'aquests mínims? I aquí està la qüestió, no? Bèlgica ho ha fet i veurem si hi ha algun estat més que, donat aquest moviment internacional, doncs va més enllà. També dir-vos que el concepte d'ecocidi no és un concepte ecocèntric, val? És un concepte antropocèntric, perquè el que està gestionant són danys generats antropogènicament al medi ambient de forma molt greu i de forma irreversible. Aquí també hi ha un problema de tècnica jurídica. Què vol dir un dany greu, irreversible? Clar, són temes que s'han d'acabar de polir per tal de consensuar una definició que pugui ser aplicable. Per això us deia que la voluntat política és important, però no és l'únic factor en presència. I ara ja per anar acabant i tancant aquest col·loqui, com que és l'última pregunta, s'us concedeix un desig. Si poguéssiu aprovar una llei internacional o una política, cadascú suporta el seu àmbit, a favor de l'Amazònia, sobre quina qüestió decidiríeu legislar? Comença ella, que parla aquí. Bé, jo crec que hauríem d'adoptar una norma a nivell internacional. Si li voleu dir tractat internacional, doncs endavant, ja que posats a fer desitjos, doncs anem a desitjar al màxim, no? Però jo crec que hauríem, sobretot, de reforçar els drets dels pobles originaris, defensar-los i, sobretot, reconèixer els drets de l'Amazonia, no? Per què els drets dels pobles originaris? Per què reforçar els territoris indígenes? Doncs perquè han demostrat ser els únics que són capaços de protegir la natura, de cuidar-la, de tenir-ne cura, de respectar-la i de garantir la continuïtat de la vida en aquests territoris. El 40% d'aquests territoris de l'Amazonia estan protegits gràcies a ells. Per tant, si reforcem els drets dels pobles indígenes, reforcem els seus drets de participació, reforcem tots els drets que reivindiquen i que són de justícia, jo crec que podríem aconseguir un món millor partint de l'Amazonia. De debò aquest desig fos més que un desig. Evidentment, això ha de passar pel respecte del consentiment previ, lliure i informat, que és un dels drets que més es violen en els pobles indígenes i que és fonamental per evitar l'extensió de les fronteres extractivistes, la deforestació, la pèrdua de biodiversitat i els efectes del canvi climàtic.
Jo, sí, he tingut temps de pensar-ho mentre la jurista anava interpretant. I jo poder, a part de que estic d'acord amb tot el que has dit, poder hauríem de legislar d'una forma per mirar de conscienciar al màxim a la població humana, perquè tampoc oblidem que hi ha gent que està fent malbé l'Amazònia per guanyar-se la vida, perquè són una gent que extreuen minerals, a vegades morint-se allà enverinats o tallant arbres, perquè és l'única manera que tenen. Això recordo que ho vaig veure a Madagascar. A Madagascar veies una muntanya, l'últim bosc que quedava, i veies gent que anaven tallant arbres per conrear, sabent que allò quedaria erosionat i que al final haurien d'anar a migrar, però ho feien com a últim recurs. I per molt que perdessis amb ells, deien, em sap greu tallar aquest arbre, però si no la meva família no podrà viure. Per tant, seria bo que a nivell d'humanitat poguéssim conscienciar-nos tots de que el planeta és un, Amazònia, tot Europa, tot, en què tenim moltes senyals de que la cosa va malament. O sigui, els antics miners, quan baixaven a les mines, baixaven amb una gàbia, amb un canari, perquè no tenien sistemes de detecció dels gasos dolents. Si moria el canari, sortien corrent. Us puc assegurar que l'espècie humana en el planeta Terra s'està morint, no canaris, s'està morint canaris, s'està morint de tot. Per tant, els avisos els tenim. Per tant, crec que hem de reaccionar. Seria fantàstic poder conscienciar-nos tots de que podríem viure en un món que fos el màxim, tenir el màxim de benestar, però que continua sent bonic i sobretot viu. Doncs moltíssimes gràcies, secretari general, moltíssimes gràcies, doctora Borràs, i fins aquí el col·loqui. Moltes gràcies. Sí, tot seguit, exacte. Continuem amb les paraules de tancament del director del Cosmocaixa, el senyor Valentí Ferràs. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Autoritats, ponents, presentadora, amigues i amics, molt contents que hagueu fet aquest número d'aquesta revista dedicat a l'Amazònia i també molt contents que hagueu volgut fer aquesta presentació aquí. Abans ho dèiem quan estàvem parlant aquí fora, de que, bueno, si hem de parlar de l'Amazònia, aquí és el lloc, no? O sigui, a Cosmocaixa tenim un fragment molt fidel del que és un bosc inundat de l'Amazònia. I us explico perquè deu tenir ganes d'anar a veure el bosc, suposo que us heu apuntat a les visites, però una miqueta per entendre per què tenim un bosc inundat aquí. O sigui, el Museu de la Ciència neix, la idea del primer Museu de la Ciència neix l'any 76. Acabàvem d'arribar, no havíem ni arribat a la democràcia, el sector científic estava com estava, i la Fundació La Caixa sempre hem mirat de fer coses que complementin o que ajudin a impulsar la societat i el benestar, sobretot de la gent que més ho necessita, no? I ens va semblar que una manera d'impulsar les vocacions científiques era fer un museu de la ciència, però no un museu de la ciència d'història natural, com és els que hi havia en aquell moment, sinó un museu de la ciència interactiu que posés tot el coneixement científic a l'abast de la gent, participant, involucrant-se i entenent les teories científiques més demostrades i que més expliquen l'itinerari de la ciència a la humanitat, no? Això ho vam fer inspirant-nos en el model de l'Exploratorium de San Francisco i del Museu de Ciència de Toronto, que s'havia inaugurat el 69. És a dir, que anàvem bastant ràpid. I el 81 es va inaugurar i la primera dècada va ser una dècada d'importació, de model, etc. I a partir dels 90 vam començar a fer exposicions temporals i que va ser un reconeixement que vam tenir a nivell mundial per com es feien. I l'any 93 ja en vam fer una que es deia l'Amazònia, l'últim paradís. L'Amazònia, l'última frontera, viva. S'assembla molt. Bueno, podem tenir una mica d'esperança perquè han passat 33 anys i sembla que encara estem allà. Estem a l'última i encara tenim alguna possibilitat. Llavors el museu va anar creixent d'audiència i el primer museu era de 7.500 metres quadrats i el 2004 es fa la gran inversió per donar molta cabuda i a la gent i també als continguts, i el 2004 s'inaugura el Museu de la Ciència Cosmocaixa. Veníem d'aquesta exposició que havíem vist que realment funcionava i que teníem una oportunitat de divulgar la biodiversitat i que aquesta fos estimada i, per tant, la volguéssim conservar. I en aquell moment la innovació que hem fet i pel que també és molt reconegut al Museu de la Ciència és perquè expliquem, això que us he dit abans, a través de la matèria.
l'origen de la matèria, el Big Bang, la matèria inert, com de molta matèria inert en surt una miqueta de matèria viva, i de com aquesta matèria viva en 3.800 milions d'anys d'evolució molt lenta, perquè 3.200 milions d'anys es va passar amb organismes unicel·lulars, arriba un moment en què hi ha un miracle, una meravella, que és la biodiversitat que s'obre camí, i en aquest cas doncs, ara tenim una sala, que és la sala d'univers, que tenim Cosmos, que explica bàsicament la matèria inert, i després l'evolució, que explica l'evolució de la matèria viva i com la gran explosió cambriana, l'evolució de les espècies i com apareixem nosaltres, i entremig, què millor que tenir aquesta peça, que és aquest bosc inundat. El Jorge Wagenger, que va ser el que va estar en aquell moment treballant amb això, ho va voler fer molt bé, i els equips de la Fundació La Caixa es van desplaçar a Santarém. Els arbres que veureu, n'hi ha alguns que són de resina, els hem fet, perquè evidentment no ens els podíem endur, hagués sigut fatal, no? Vam fer els motllos allà. O sigui, són reals aquests arbres. Aquesta secció que hi ha és fidel al que és un fragment del bosc inundat de la regió de Santarém. I ho vam complementar amb altres espècies, evidentment, i ara tenim aquí un exemple de biodiversitat de la part més rica del planeta, i el que pretenem fer és que la gent la conegui, que la gent l'estimi i que, per tant, la vulgui conservar. I per això no només fem que la gent pugui passejar. Penseu que els museus de la ciència han fet una gran evolució, espero que tots vingueu de tant en tant, i realment doncs, tenim l'oportunitat de parlar amb molta gent i explicar moltes coses, perquè han passat des del 2004 fins ara més de 18 milions de persones, i per aquest bosc, amb les estadístiques, i tenim uns controls de que la gent que passa, doncs han passat 12 milions de persones. Aquests 12 milions de persones han passat, alguns tenen un coneixement molt superficial, però molts altres han pogut participar de les visites, han pogut participar de tallers, tenim tallers des dels mesets, que ja comencen a entrar en contacte amb el món de la natura, etc. I seguirem treballant amb això. Des de la Fundació La Caixa també estem molt compromesos amb un concepte que l'heu dit d'una altra manera, que és una sola salut, no? Salut humana, animal i planetària, una. I no n'hi ha cap més, és a dir, no podem cuidar un només i no cuidar els altres, i estem molt involucrats amb East Global. East Global està aportant molts estudis, molta recerca, perquè realment sí, el repte que tenim és enorme. Jo crec que arribarem a temps, soc optimista, m'ha agradat molt el que has dit, Josep. Jordi, que has dit del 25% anem-hi, perquè som tants. És que una altra cosa que ha sigut completament, és evolutiu també, no? Però són molts. És a dir, des de principis del segle passat amb ara ha sigut tant que realment sí, hem de canviar, però jo penso que també ho hem de fer amb recerca, amb divulgació, i seria temps, que penso que sí. I nosaltres continuarem treballant per això. Moltíssimes gràcies, que disfruteu de la visita. I aquest estiu, dintre del programa que fem de Cosmonits, en diem Cosmonits, però comença a les 6 de la tarda i acaba a les 11, i hi ha programa per famílies i per adults, i va de la biodiversitat, precisament. Hi ha moltíssims tallers i moltíssimes oportunitats d'entendre una miqueta més aquesta meravella que tenim i aquest gran repte cada vegada que ve un astronauta aquí, perquè clar, venen que han estat a l'estació espacial i tots ens diuen el mateix, O sigui, no hi ha res allà. O sigui, està tot buit. O sigui, i llavors veus la Terra i dius, quina cosa tan extraordinària, i crec que sí, que ens hi hem de posar de valent. O sigui que moltes gràcies per la iniciativa, i quan vulgueu ja ho sabeu, aquí estem. Molt bé, gràcies.